Hola, avui vinc a compartir amb tu els Salms 37, verset 7, i diu així la paraula de Déu. Descansa en el Senyor i espera en ell. No t'inquietis per la prosperitat dels afers de l'home que es val d'astúcies. Ho reconec, m'apassiona quan trobo a la Bíblia joies com aquesta que he compartit amb tu avui. Només en Déu trobo tot allò que necessito canviar a la meva vida. Que fàcil és tenir-ho gairebé tot avui dia. En un moment puc fer una comanda de qualsevol material i l'endemà tenir-la a la porta de casa, fer una reserva en un hotel, comprar uns bitllets d'avió, qualsevol cosa. Som a la societat ara mateix i tanmateix Déu actua d'una manera molt diferent amb nosaltres. Ens podem impacientar davant la tardança de les respostes de Déu? Dependrà del nivell de proximitat a ell que tinguem. Observa bé el verset d'avui si tens ara mateix oberta davant teu la Bíblia. No t'inquietis per la gent dolenta que prospera ni et preocupis per les seves perverses maquinacions. Quedar-se quiet davant de la presència del Senyor. És aquí on rau el sentit de l'espera, perquè estem acostumats a creure que si posem alguna cosa de part nostra, les coses aniran més ràpid. Potser si acostumés el got a l'aixeta, s'omple abans. Aquest passatge és meravellós, doncs Déu no està dient que si no tens feina no la busquis, que si estàs malalt no vagis al metge, o que si no tens menjar no el compris. Aquestes coses són les que ens toca fer a nosaltres, senzillament perquè Déu no és el nostre criat, sinó és el nostre Senyor. Ell va obrir el mar a Moisès perquè el creués amb el poble, però Moisès era a prop del mar. Totes les vegades que Déu va donar la victòria al poble d'Israel en batalla és perquè aquest poble estava a la batalla. David va fer caure a terra Goliat perquè va llançar la pedra. David era davant de Goliat. Aquesta és la combinació perfecta entre nosaltres i Déu. El sentit de quedar-nos quiets és purament espiritual. No entrem en pànic, ansietat, preocupació, perquè som a la presència del Senyor i, per tant, com hem après junts, en el sant refugi. Què més dona si prosperen els malvats o en persegueixen? Recorda, l'home és qui prepara el cavall per a la guerra, però Déu és qui dona la victòria. Que tinguis un dia molt beneït.